Barcelona, al port, comença el relat. 1894 n'és la identitat. Família humil, vida sense luxe ni glòria. Orfes de pare jove, comença la història. Treballa de jove al món i al carrer. Món obrer dur que li fa créixer el voler. Autodidacta pur, sense escola elitista, però amb paraules crea revolta futurista. Anarquisme al cap i des de canvi social. Escriu a revistes tot crític i radical. Ultraisme i avantguarda trenca tradició. Vers lliure al carrer, nova generació. I la ciutat crema, però ell no es fa enrere. La poesia és arma, la seva bandera. Papa Sey, foca el paper. Del port de Barcelona fent el món néixer. Papa Sey, veu del carrer. La seva paraula no pot caure mai més. Publica amb força poesia vital, poemes en un desert, trencamento